Molt bé, doncs benvinguts, benvingudes de nou a la Boianga. Tornem a canviar de localització, però seguim igual que sempre. Marcel, el nostre Buda de confiança avui. Com estàs? Bona tarda. El realitzador m'ha recomanat mantenir aquesta posició, o sigui que avui estarem així, còmodes com sempre. Perfecte. Oriol, què tal estàs? Bé, anar fent. Jo volia comentar dues coses. Primer, agrair avui que ha vingut el Matías a ajudar-nos amb ser operador de càmera, la realització del programa. I després que, bueno, jo tinc una miqueta de trauma de l'últim programa que vam gravar en aquest pis, ho vam gravar aquí amb l'altra paret, amb l'altre quadre. Avui tenim un Pollock aquí darrere. Sembla que estem al MoMA de Nova York. I què ens va passar? Què ens va passar? Que vam picar dues vegades al timbre. Hòstia, no me'n recordava. I van haver-hi dues interrupcions, espero que això no repeteixi. Això a casa meva no passa. Ja. Però sí, anava a introduir també el Matías, que avui farà el que millor saben fer els politòlegs, que és fer d'assistents a altres persones. Ciència auxiliar. Anem ja al tema, si us sembla. Anem a la matèria. Com sempre, entre programa i programa han passat 40.000 coses, és a dir, no paren de passar coses, el món està molt mogut. Podem començar potser amb la cosa surrealista que va passar al despatx Oval de la Casa Blanca, el president Trump, el vicepresident Vance, escridassant el president d'Ucraïna, Volodymyr Zelensky, d'una manera realment increïble, davant de tota la premsa, una cosa realment espectacular. Es parla poc que qui va començar tot plegat no va ser Trump, sinó que va ser Vance, que és realment, per mi, la persona perillosa, és aquest senyor que va venir a la conferència de seguretat de Múnich a dir que a salvar-nos als europeus, a nosaltres mateixos, perquè és que la llibertat a Europa està molt amenaçada. El vicepresident del país, que va ser el principal suport internacional al franquisme, ens ve a dir que la nostra llibertat està en perill. És a dir, això, aquí estem en aquest moment. Què penseu d'això? Jo, quan vaig veure una mica en directe, no en directe perquè venia d'entrenar, i vaig arribar a casa i vaig veure el meu pare tenia la televisió i de sobte veig el Zelensky com amenaçat com en dos llops allà, dient-li de tot, i la veritat és que aquell dia no vaig dormir malament, perquè no dormo malament, però, hòstia, se'm va remoure alguna cosa. Va ser com la primera vegada que vaig veure que algú en la diplomàcia i en el respecte estava fallant i em va semblar alguna com molt surrealista. Va ser com... És molt estrany, perquè va ser com presenciar una escena de bullying en un institut en directe. Cosa com, no sé, tenim 20 i pico d'anys, ja ens hem graduat, i veure una cosa així en directe amb un dels càrrecs polítics més importants del món avui dia, és com... Jo mai havia vist res semblant, com en directe. Jo també ho vaig veure en semidirecte. I no sé què em passa, tio, sempre les coses que fa Trump polèmiques les veig en directe. Jo, el disparo que li van fer a l'orella... Ho vas veure en directe? Jo vaig veure en semidirecte, o sigui, com 5 segons després vam posar la CNN, aquí està mirant una pel·li de merda, la vam treure i vam posar... Tota la CNN estaven flipant, veien algun que està aplaudint allà darrere, però... Jo, el Saturday Night Live, sabeu què és, no? És com el Polònia als Estats Units, vam fer un sketch de moment que realment penses que la realitat supera la ficció, perquè no està tan lluny del que va passar realment. O sigui, només li va faltar fotre-li un parell d'hòsties allà. No, no sé. I no ho sé, jo... O sigui, és el que dic, és traspassar una mica la frontera de la diplomàcia, i jo estic molt saturat del tema Trump, perquè és que cada dia m'aixeco amb una notícia nova. És que està fent tantes coses. Sí, és que va votar a la ONU en contra d'una resolució que condenava Rússia per la invasió d'Ucraïna, i va votar al costat de Rússia, de Bielorússia, de Corea del Nord, o sigui, votant amb Corea del Nord, amb no sé què, en contra de tot Occident. O sigui, és com molt loco, això. Sí, jo ja anant més al contingut com polític del fet, penso que l'ordre mundial s'està com movent, no sabem cap a on. Jo crec que la disputa Estats Units-Rússia del famós capitalisme, comunisme, no? Que venim nosaltres a formar part del Pla Marshall, estar més a prop dels Estats Units, penso que s'està acabant. Vull dir, avui en dia ja parlar el capitalisme ja és predominant a tot el món, pràcticament. Rússia, ens agradi o no, també és un país que està dins del sistema capitalista, la Xina també, i jo penso que s'estan movent noves maneres de fer, no? I aquí ara el predomini és el mercat.
ja no és tant la ideologia, sinó és el mercat. I jo penso que el Donald Trump està fent una aproximació cap a Rússia perquè la Rússia no s'aproximi a la seu veritable rival, que és la Xina. Això és clau perquè des de la fi de la Guerra Freda Rússia realment no és o no hauria de ser la prioritat dels Estats Units, no hauria d'importar-lo. El seu rival comercial, econòmic, és la Xina. I per tant, la zona de l'Indo-Pacífic, si ho diuen obertament ara, l'administració Trump ho està dient, a nosaltres ens interessa l'Indo-Pacífic, ens interessa aquella zona, Rússia, que ens dona Rússia. Dona igual. Llavors això ho acabem ràpid i anem al que ens importa, que és la competició econòmica amb la Xina, que és la nova gran potència emergent i que pot rivalitzar a nivell econòmic amb els Estats Units. Sí, però per això que a mi el que m'ha sorprès més de tota aquesta situació, que al final no em sorprèn tant perquè al final el món d'avui dia és una miqueta així, no? Que et sorprèn cada dia una cosa nova. I que als Estats Units històricament estan al capdavant de la OTAN, no? Ja, després de la Guerra Freda, els anys de malestar econòmic a Rússia als anys 90, com van anar rodejant cada vegada més a Rússia, i aquests que han estat al capdavant de la OTAN i han sigut els precursors d'aquesta organització, ara mateix estiguin com negociant d'aquesta manera amb Rússia, no? Com fent que Putin sigui un dialogador legítim, no? En tot aquest aspecte. No descartaria que no ho hauria d'haver sigut des del principi, vull dir, tota aquesta acumulació de forces militars rodejant cada cop més Rússia, al final és el que ha portat a la situació actual. Però em sorprèn aquest canvi d'actitud, no? Que els mateixos que ens han portat a aquesta situació extrema, ara facin aquests moviments. No m'estranyaria que els Estats Units marxi de l'OTAN, fins i tot. Amb el pas que van. És molt surrealista. Que han posat uns aranzels als seus dos veïns amb els quals tenen un tractat de lliure comerç per la puta cara i estan posant aranzels, han posat més aranzels a Canadà que a la Xina. Doncs és a dir, això també està veient com Europa està un movent fitx amb tot això. Perquè Europa s'està veient com econòmicament el món cada cop està perdent més importància. Vull dir, com ja no és... Era una voluntat més, no?, de com crear una gran superpotència estil Estats Units-Xina. No ha sortit com volien. No existeix a Europa. No existeix, però estan volent fer aquesta contrapartida econòmica als Estats Units amb aquesta partida que han dit ara de 800.000 milions, el qual Sánchez en el Congrés dels Socialistes ja va dir que hauríem, no?, com a país membre de la UE, aportar la quantitat econòmica corresponent en aquest moviment. Doncs això no sé cap on ens porta. Un augment de la despesa militar... Com veieu això? Que jo em sembla gosat dir que l'Europa no existeix. Volen fer-nos creure que Europa no existeix. Jo crec que darrere d'aquesta ideologia populista també hi ha americana hi ha una intenció d'afeblir el que és la Unió Europea perquè no entri dins de la competició. El que em sembla una mica lamentable és dir que Europa està amenaçada i que cal rearmar-nos. Vull dir, perdona, mira, sí, ha atacat Ucrània, però Ucrània no forma part de la OTAN fins ara i no forma part de la Unió Europea. Però aquí anava jo, que països com Polònia, dels que estan més a prop d'Ucraïna, sí que a nivell de convèncer la població per aquest rearmament, no? Sí que, tot i que jo no ho entengui, en certa manera, per com hem arribat fins aquí, entenc que la població sigui més fàcil com de convèncer, no? Perquè al final hi ha una proximitat geogràfica al territori. Et pots sentir més amenaçat. I jo el que no entenc és com Pedro Sánchez pretén convèncer els espanyols que això és un perill real, no? Un perill palpable, perquè això dic que Europa... quilòmetres. Per això dic que Europa no existeix. Ho he dit per això, bàsicament. O sigui, no existeix com a bloc unificat. Ja, però és que una mentida. La von der Leyen es pensa que vol crear aquesta sensació. Però volen fer creure que tenim els mateixos interessos Portugal o Espanya que amb Estònia, i no és veritat, ho sento, és que no és veritat. No tenim els mateixos interessos, no tenim les mateixes prioritats. Està. Llavors jo també puc simpatitzar amb Polònia, amb els països bàltics, etc., també per la història que tenen, amb Rússia, etc. Però no hem de carregar nosaltres amb aquest pes, perquè és que no forma part de la... Llavors, és per això que Europa no existeix. I a nivell econòmic, Europa tampoc existeix. I què podem oferir-li nosaltres al món, a Europa? No tenim indústria, no tenim recursos naturals, som una economia de serveis, vivim del turisme i d'aquestes merdes, no tenim absolutament res, hem estat desindustrialitzats, se'ns ha destrossat econòmicament des del neoliberalisme dels 70-80. Llavors, com a bloc econòmic, com a bloc militar, tan sols com a interessos, és a dir, tenim a Hongria també allà fent la quinta columna putineja dins de la Unió Europea. És a dir, no tenim res, Europa no és res. I s'hauria d'acceptar això, també. I el futur d'Ucrània, com el veieu? Clar, és que aquesta és una altra.
Jo el problema que li veig és que Rússia, des del 2014, que va començar amb Crimea, s'ha annexionat territoris. I llavors aquest fet no impedeix una pau duradera, perquè s'han annexionat territoris i potser deixen alguns, però Crimea, els russos no deixaran anar a Crimea. I llavors això... I el territori català era de majoria ètnica russa, com és el Donbass i Donetsk, No crec, tampoc fàcilment. El que sí que s'està parlant és de fer com una zona, com es diu això, una zona com de... sí. Li han posat un nom, com zona neutral o com de... Que simplement s'acabi la guerra però que quedi com un punt intermig, o una cosa d'aquesta. Però vull dir que qualsevol acord que s'arribi no serà, a llarg termini no durarà perquè els ucraïnesos sempre tindran allò de voler recuperar allò, comprensiblement. Sí, sí. Per tant, Jo crec que Europa ha perdut part del relat. El que està passant ara a Romania, per exemple, ha sigut a Romania, que hi ha hagut unes eleccions, va guanyar un prorus, i com no ha agradat, ja s'està deslegitimant, el Tribunal Constitucional diu que s'han de repetir eleccions. Vull dir, porta tants anys jugant-se aquesta partida als estats de l'est d'Europa, que la gent jo crec que ja comença a estar fins als Cansada. que el de Romania és complicat perquè Perquè Ucraïna al final, al principi colava, no? Una mica com entre lo de Crimea i tal, però és que ho analitzes amb una certa distància i ja veus com el que va passar, com aquesta ampliació de l'OTAN al llarg dels països, no? I no sé, o sigui, pretens no? Com que la URSS, Rússia, la Federació Russa posteriorment, suposa que ha perdut no? la Guerra Freda, que ja no és el principal opositor cap al poder global, cap als Estats Units, però et segueixes comportant respecte a aquest país com si ho fos, no? Això és el que a mi em sorprèn del comportament dels últims 30 anys. perquè malauradament la Unió Europea s'ha estat arrossegar pel trauma d'aquests països d'Europa Central i de l'Est, que comprensiblement tenen aquest trauma i aquesta por, ja és cert punt natural, i que estaven desesperats per buscar garanties de seguretat, etc. Llavors, per algun motiu s'ha deixat arrossegar a la resta de la Unió Europea cap a aquest camí. Però el 2008, quan els Estats Units va proposar que Ucraïna i Geòrgia entressin a la OTAN, va ser països europeus com Alemanya, crec que també França, si no m'equivoco, que van ser els que van dir que potser no, que no. És a dir, els que posaven els frens, i era el contrari, no? Els Estats Units qui vol canviar, però són realment els Estats Units que ens han portat fins a aquesta situació. És aquesta dependència cap als Estats Units, de tot militar, econòmica, política, que ens porta cap aquí. Llavors, clar. Veurem com acaba tot això. Però bueno, sí. Teníem 2 temes més, però anem bastant malament de temps, així que potser ho deixem en un mes, no sé com ho veieu, però bueno. Podem parlar de... Estàvem parlant ara abans, fora de càmeres, del pacte famós per les competències d'immigració que han negociat el Gos Sánchez amb Junts, que inclou que la Generalitat gestioni permisos de residència, que inclou control de fronteres dels Mossos conjuntament amb la Guàrdia Civil, que inclou gestió també dels CIEs. No sé com veieu això, jo crec que és... I tot això anava de la mà també del tema dels aeroports? També. Dels ports? Jo, no sé com ho veieu, jo crec que és un acord bastant estúpid, que no té gaire sentit. Molt buit de contingut, que segurament no s'aprovarà, perquè Podem ja ha dit que no donarà suport. Tots sabem per què s'ha fet, però ara no ho mentirem. Hi ha 2 punts. Hi ha un alcaldessa d'un poble del Pirineu que s'assembla a un integrant de la família Adams que està pressionant i ja està. Si s'està intentant posar un tema que no hauria d'estar al centre del debat només perquè l'extrema dreta l'està posant al mig del debat, que és la immigració. A partir d'aquí, que Junts, l'antiga Convergència, t'estigui intentant vendre que això és un tema central i que és clau per al tema de les competències i que cada cop Catalunya sigui un país més sobirà, això ja són polles en vinagre. És el que penso jo. Ja està, polles en vinagre, vull dir que no em dic parafernàlia, vull dir, és per anar omplint l'agenda política de contingut. Perquè fins fa uns anys, el punt central d'aquests partits sobiranistes era aconseguir un referèndum pactat. Sí, perquè veieu d'on venim, no? I ara ens estem barallant aquí perquè cada 2 mesos aquests partits a Madrid i Puigdemont des de fora estiguin negociant molles de pa, comprant, en certa manera, molt llunyanament, el relat a l'extrema dreta per seguir estant com estem. I venim d'on venim, Venim del procés. Bueno, venim d'aquell Junqueras va dir que amb el govern espanyol i amb els espanyols no es podia pactar. Aquests polítics que, per cert, o sigui, tornem a un altre tema d'un dels primers programes que vam fer, que no hi ha hagut una renovació de les principals cares en aquests partits. Cap! Encara és més fàcil tirar a la... Com es diu això?
la cadena, no? Com Sí, a la... enrere. Enrere, no? Sí, però com es diu? Fer una mica de zapping i veure el que deien fa 10 anys Sí, sí. i aquests mateixos que segueixen al capdavant dels partits ens deien que era impossible parlar amb Espanya. Era impossible aconseguir res, cap millora cap a la sobirania de Catalunya. I que aquesta gent avui dia ens estigui intentant vendre això i la gent s'ho estigui, en part, no tothom, però que hi hagi gent que s'ho estigui menjant amb patates, em sembla que s'ha fet una passa enrere. Bueno, i tot això en detriment de les mesures que haurien de ser les principals avui dia, que són mesures socials Sí, sí. per l'habitatge i totes les crisis que estan havent-hi, que estem veient nosaltres que som ciutadans de Barcelona, al nostre dia a dia. En lloc de centrar-nos amb l'habitatge i la sanitat, ens centrem amb el rearmament i amb la defensa de fronteres. La immigració, sí, clar. Però anant una mica al pacte, no sé si és la vostra sensació, però em dona a mi la sensació de que aquests pactes sempre queden com en grisos, o sigui, ni blanc ni negre. A Rodalies, sí, o sigui, els partits de Catalunya ho venen com el gran pacte, no? Sí, el traspàs de Rodalies, però escolta, la gestió amb el govern espanyol. El pacte de la immigració, sí, Catalunya tindrà el control, però sota la inspecció i el control... I que es parla com si ja estigués fet, però encara ha de passar per al Congrés amb tot això. I parteixes de la premissa que en qualsevol moment que es repeteixin eleccions a Espanya i guanyi el PP i pacti amb Vox, que és el que és més probable que passi, perquè el PSOE, òbviament, sempre el govern que ha governat està més desgastat i ho té més difícil, que t'ho puguin, a la millor que tornin a animar. Home, clar, això sí. Això t'ho peten, vull dir, per tant, Però ja juguen. no estàs canviant el model de base, perquè el model, en un moment en què es canvien els paperets un altre cop, tornarà a estar com estàvem 3 anys enrere. Per tant, estan aquí intentant dir que estan canviant el model de relació base entre Catalunya i Espanya quan això, principalment, la majoria de coses ni han passat per al Congrés i a la millor que hi hagi un canvi de posició al poder també canviarà. Sí, sí. Jo anava a dir o sigui, canviant una mica de tema però relacionat amb això. No sé si veureu què va dir el Pujol Sobre això? d'Aliança Catalana. Està viu encara. Sí, encara està viu Jordi Pujol i o sigui, va dir això, va dir que Junts hauria d'haver fet una moció de censura contra la mortícia i que Aliança Catalana és un desastre, que l'etnicisme i el nativisme no porten lloc, hem de ser integradors, i que ell, de fet, volia anar a Ripoll a fer com un míting, no sé si un debat o alguna cosa contra l'Oriols. Em queda d'atenció perquè... 90 i pico, ja. Anem a veure-ho. 90 i pico. Però em queda d'atenció perquè és la dretanització que ha fet els partits, que eren de dreta, centre-dreta, però que aquests valors de la democràcia cristiana europea, que era més integradora, més favorable al benestar, etc., no? I que Artur Mas ha fet tot el contrari, que el Pujol. Que no podem fer cordons sanitaris, hem de parlar amb tothom, home. 94 anys. I el Mas també l'he vist cascat, Sí. Jo recordo, hòstia, perquè... ja sé que han passat 15 anys, però... El Mas, un dels seus... Jo sóc un friqui i escolto el seu podcast. Perquè m'agrada... Aquí està... Jo també, com el nostre... Artur, si vols, president. Està molt capficat amb el tema de la immigració, que és un repte de Catalunya i no sé què, i crec que l'està enfocant malament, i per això... Home, és un repte, sí, però... I el Jordi Pujol té 94 anys. Que vol dir que és del 1931. 30, bueno, Sí. 30-31. Sí. Bueno, doncs aquest tema està així. Bueno, doncs anem ara a la situació al nostre veí del sud, el president de la qual encara no està a la presó, malauradament, tot i que està rebent atacs per altres bandes, incloent de l'ABC, ha fet una portada dient tiene que irse. Tothom està donant per fet que el dinar que va fer amb la periodista, que no recordo com es deia, sap greu per la senyora, va ser més que un dinar, realment allà van passar coses. Ha fet una consulta per la llengua vehicular a l'escola, que ha guanyat el català per molt poc. Per un 50,50. Però pel que tinc entès, com que l'objectiu de la consulta no era realment decidir en general quina llengua era, sinó com decidir quines famílies... O sigui, com que era segregació, bàsicament. O sigui, que realment volen fer segregació lingüística. La voluntat d'aquesta consulta era dividir les famílies i les pròpies... Totalment. Bàsica. Segregar. Però és que València és un país super dividit, més que Catalunya, i veient els resultats de la consulta, o sigui, hi ha un clar biaix
geogràfic i estructural. És a dir, està molt clar a quines zones es parla català, quines són més castellanes, i és algo que no sé com es podrà en un futur Sí, vas a pobles d'Alacant que estan tocant a Nucia. No sé si havien votat com un 1% de les famílies per al valencià, 0,8, o sigui, ja és pràcticament inexistent. Hi ha molta divisió. Com si estiguessis a una barriada a les afores de l'Alguer. Però vull dir, Una idea, el govern de Carlos Mojón i de Rovira, que ens has de dir si és familiar de Rovira. Perquè el tio amb el dret posa consulta València, no? Consulta Rovira. És de València. Ja ho he preguntat expressament, No. No que t'he de consultar Rovira. No. Ja. Vale. Però és familiar No, ni relació amb el Bartomeu, espero, que és amà, el meu és amè. El teu pare no va investigar fa uns anys, no va fer com un arbre genealògic de la teva família? Sí, a la meva família, ja sé que Com t'estàs amagant? no interessa a ningú. Què t'estàs amagant? Sí, la meva família es remunta, que se sàpiga, a l'any 1600, i era un ramader que es deia Guals de cognom, que ara mateix és com el meu sisè cognom per part de pare, i era un ramader a Cardona, a l'interior de Catalunya. Per tant, A mi això Sí, m'encantaria saber. Sí, a mi els també. seus nets, que encara estaven a Cardona, segurament van veure el setge del castell de Cardona, el 1714. 14. I segurament tinc un... Va ser l'última fortalesa en rendir-se després de... familiars que van viure el setge de la principal fortalesa del centre de Catalunya. 3 segles. Collons, podries haver sigut... Vosaltres, en canvi, sou... Jo, sincerament, Mal historiador aquí, per promoure. No jo crec conec que poc. vinc de família Tu molt... marinera. Tu rius molt de mi, però segurament ets familiar del pitjor president que ha tingut Catalunya, Quim Torra. És veritat. Bueno, jo sé que un Relaxa't una mica. besavi meu ve de Sabadell, es deia Torra, realment, ja t'ensenyaré la foto. Quim Torra també va ser de Sabadell. Però miro la foto del meu besavi de Quim Torra i són iguals, i són idèntics, per tant... Bueno, i el pare de l'Àlex també s'assembla a Quim Torra. El meu pare sempre ha dit que sembla Quim Torra i, a més, el Quim Torra ve de Santa Coloma de Farners, que és d'on era el meu avi. Així que jo no descartaria que realment hi hagi certa... Però bueno, Si poder són família, tu i jo no sé. poder són família. Bueno. Quina merda de família, també et dic. Oi, per què? Quim Torra, què? Oh, soy familiar de Quim Torra, no era il·lusió, va dir ningú mai. El valencià ens va perdre. No, sí. La de Carlos Mojón és que l'1 d'octubre derecho a decidir una mierda, Sí, ara ser més demòcrata per fer una consulta. anem a segregar l'escola. És que és segregació escolar. És que per què tu... O sigui, si estem en contra de segregar per sexes, o segregar per orígens, o per color de la pell, etc., per què està bé segregar per llengua? És que és una barbaritat. Sí, O sigui, l'escola, un dels que serveix és per integrar una societat, no? Justament. sí, és molt Integració. fort. Però és que estàs cagant. Sí. És que és segregació, és com... És un apartheid lingüístic. És literalment apartheid lingüístic, és que és segregació, és increïble. Però bueno, democràcia. També et dic, entre allò de la dana, això, no, a mi pot fer el que vulgui, que no em sorprendrà. Vull dir, com és Jo crec que el no. que ha de dir. Jo crec que al Mojón ja li queden ja. No, però si l'està criticant inclús el Fijó l'altre dia, va dir merda a un congrés del PP. I el Los Santos també està bien que dimiteixi. Tothom. Ara m'ha vingut un dilema al cap. Jo em vull fer un tatuatge. Vaig pensar, fes-te el tatuatge al principal. No podcast de la Bollanga, el teu tatuatge. Tatuatge al principal. Yo he venido a hablar de mi libro. Vale. Que em parlen aquí, vull fer un tatuatge. Però no sé si fer-me als països catalans. Però dic, és que clar, Ja. tenir aquí gent que ha votat un 1% del valencià, se'm fa A raro, mi, personalment, els països catalans, què vols que et dic? No... no? Ni La Catalunya meva nació Nord. és Catalunya. Ni Catalunya Nord. Però ara encara menys. Què vols tenir? A l'illa, O sigui, tu què vols tenir? Un Parlament dels països catalans en el qual hi hagi 20 diputats del Front Nacional, de Le Pen, que hi hagi, no sé, que la primera força sigui PP, i que Vox tingui, no sé què, tercera força, segona força, segurament, és que què? I que haguem de votar una coalició, un compromís? És a dir, estèticament, la forma dels països catalans li dona 1000 voltes a la forma de Catalunya, t'haig de dir per mi. Jo cada cop que veig el temps a TV3 i veig la previsió de la setmana, hi ha 6 còpies del mapa dels països catalans, jo em desmaio del que m'agrada. Hem de fer recrear la corona d'Aragó i crear... Que no tingui cap sentit ara mateix, com a nivell demogràfic, de resultat ideològic, tot el que tu vulguis, jo sóc molt nostàlgic. Molt pro, oi? Sí. Encara que segurament no té massa sentit. Jo sóc nostàlgic de l'imperi austro-hongarès, perfecte. Som-hi a seguir amb el programa. És com si un anglès es tatua totes les colònies d'Àfrica a l'esquena. També és veritat. És que
Bueno, això seria si et posessis Sicília, el sud Vaig de anar a veure. Nàpols i Grècia. 12 d'octubre, dia de la hispanitat, molt malament, genocidi, Amèrica, van matar tothom. Però el dia de València és... Quin dia és? El 7 d'octubre, pot ser? 7 d'octubre, que és quan Jaume I va entrar a València, no? Va envair... A matar musulmans. Sí, no, els van matar tots. I els van esclavitzar. Bueno, a València no sé, de fet, però a Mallorca, literalment, tota la població, que era la població indígena d'allà, bàsicament, musulmana, això és més endavant, tota la població musulmana de Mallorca, Jaume I la va esclavitzar tota. Però, o sigui, va ser un genocidi, tal qual, i va ser repoblada. Però, esclar, bueno, a mi em sembla que m'ha semblat una Bueno, la és que si tatues els Països Catalans estàs defensant l'esclavisme. Bueno, tu, em faré el meu barri, ho deixarem al meu barri i ja està. El teu barri, precisament, és el barri menys interessant per tatuar-te de Barcelona. Aquesta merda de... Perdó, però... Quin barri era? No sé, no et sabria dir ni el nom de l'últim. vale. Que important que és. Com Vallcar, que no hi ha res. Sí, doncs, Perfecte. celebrar el dia de València i de Mallorca està malament, això ho sabem. No, visca els Països Catalans. Bueno, vale. Marcel, el nostre Buda de confiança. Si voleu, tinc ja la cintura que no puc. I mira que l'afició m'ha dit que millori la mobilitat, però és que no puc, Vale. El camí lloc. Aviam, la meva secció. Avui parlarem una mica de futbol, val? Com diu la cançó de Tempestes venen del sud de Zoo, les imperfeccions són reals i són nostres, i una de les meves imperfeccions és que m'agradi el futbol. Que... Et vas equivocar la cançó, vas posar Tempestes del sud, Sí. vas posar Tempestes venen del sud. Perdoneu. Bueno, m'ha quedat fatal. Però no ho diuen ara? Sí. Sí, que ho diu. És la d'estiu, la cançó que diuen això, no? Ah, no. No. Ja. Bueno, el futbol, que és un esport, com sabeu, racista, capitalista i masclista. I sí, avui la meva secció la dedico a analitzar els 20 equips de la Lliga Espanyola. Ho faig de la Lliga Espanyola perquè, per desgràcia, no n'hi ha una de catalana. No ens fareu I... Que malament que és una lliga catalana i podem veure, no sé... Reus! A Eivissa! El Cardona Futbol Club contra el Cerdanyola B, és una cosa... Són molt dolents. Bueno, i què farem, us direu? Pues farem un breu anàlisi sociopolític dels clubs de futbol. Vale. Val? Val a dir que és pura opinió i percepció, sisplau que ningú s'ofengui, i ho farem a través de la personificació. És a dir, classificarem segons la tipologia de votant que adjudicaria als clubs de futbol. És com la persona de ciències polítiques. Que va Superútil, una aplicació superútil del que... prats a baix cap a dalt, vale? En la classificació. El número 20, no? A l'Espanyol ve d'aquí. Vale. El Valladolid Futbol Club. Podem dir que és aquell perfil de votant fatxaleco que vota Vox sense avergonyir-se el més mínim i que la seva pel·lícula preferida és la saga de Torrente 1, 2 i 3. Bueno, un fatxadolid que s'ha dit tota la vida. Bueno, baixant a segona, per tant, merescut. El València és el matón de la classe que et diu los países catalanes no existen idiota i que segons de com es desperti vota a PP o a Vox. Sí, de veritat. Sí, no? Li pegava bastant. Sí. Una mica l'equip dels blaveros, no? Els blaveros, sí, absolutament. Les Palmes, ciutadà que li agrada cantar por ellos l'1 d'octubre, abstencionista i que només creu en les fuerzas de seguridad del Estado. Va posar aquí... Aquest sí que posar una bandera a Espanya amb la data de l'1 No, d'octubre. 1 d'octubre. Sí. Alavés, perfil jove, pro-palestí i que le borroca, que vota peti que poti, peti que peti, a Agbildo i milita... Peti, literalment, no? I milita sordo. Vale? Obviem quan... L'equip que només accepta jugadors bascos no és. És l'Atlètic Club. El Leganés no vota el PP, vota Isabel Díaz Ayuso i su libertat. L'Espanyol opto per no pronunciar-me i utilitzar el comodín del públic. Però si no se'n recorda de tots. Sé que la resposta em farà molt de mal. Gabriel Rufián és de l'Espanyol. Sí. Jordi Turull també. Getafe, club de futbol. Home de 80 anys que diu com Franco se vivia mejor. Votant de la Falange Jones. També, o el feixista. Feixistes. Tots que estan a Madrid. Els que ara hem arribat al Real Madrid i ja són tots feixistes. No hi clavadés, no? El Girona. Persona amb matrícula de cotxe CAT, samarreta fem República Catalana, Lluís Llach de fons i enamorat del cabell de Carles Puigdemont. Sí. Òbviament, votant de Junts. El Sevilla, persona que anhela els temps de Che Guevara, molt abstencionista però que a la vegada es vota el PSOE o Podemos. Osasuna, votant gratuït. Cristóbal Soria no té gaire pinta de... Bueno, però...
Osasuna, votant de Bildu. Molt animalista menja la setmana de Sant Fermín. Els del Sassuer eren de l'Osasuna. Real Sociedad, antic votant del PNV que ha decidit votar per primer cop a Bildu pel seu perfil més moderat. I ara s'atreveix a portar la bandera Euskal Presoak, Euskal Herria, pels estalls. No hi ha cap equip feixista, no. Ja, no. No, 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 la veritat una enveja. Mallorca, persona racista menys quan recorda... Mallorca, persona racista menys quan recorda nostàlgicament a Samuel Eto'o, votant del Partit Popular i molt de la Casa Reial. Sí, Celta de Vigo, votant jove del BNG que porta l'estreleira a l'estadi i que està molt cansat del centralisme que patim a l'estat espanyol. Rayo Vallecano, aquesta persona és Pablo Iglesias, no cal anar més enllà. El cotxe sempre escolta el grup Escape. Betis, molt de Vox i molt content de compartir el color verd i blanc amb la formació de Santiago Bascal. Hòstia. Villarreal, sincerament, no ho sé. Això sí, sempre van a comprar el Mercadona. Encara que estigui caient una tromba d'aigua. No, vull dir que... No, malament. No era una... No, Això ho teiem, no és cap d'allò per la pobra gent que ha mort. Era una crítica cap al Mercadona que els treballadors amb la camioneta. Hi ha una camioneta... Sonat fatal. Això ho podem... No era... Això ja editarem, això ho editarem. Atlètic Club de Bilbao, votant del PNV, orgullós de les competències forals del País Basc, convida a pinxos al seu amic de la JNC. Real Madrid, votant estructural del Partit Popular i nada más. Ciutadà molt a favor de l'estatus quo i de más libertat. Atlético de Madrid, militant de Vox. Quan no mira futbol, mira pel·lícules bel·licistes, TikToks de Donald Trump. I per acabar, Futbol Club Barcelona. Ha votat de tot. Convergència, Esquerra, la CUP... Catalunya per sobre de tot. Però sap que ara és el moment de Salvador Illa, ja que està fent tornar les seus de CaixaBank i Banc Sabadell, i el PIB de Catalunya està creixent. Fins aquí la meva secció. Molt bé, molt bé. Teniu alguna crítica? Estava que et tiraries més merda al Barça. Sí. No. M'he controlat, he intentat ser... És que l'Espanyol no s'ha mullat, És que em fa molt mal. S'ha mullat després quan ha parlat del País Basc i ha dit altres no ens podem salvar de... Ja. Pregunto quin deu ser el votant average de l'Espanyol. No em puc imaginar quina ideologia tenen. És una cosa, home... No es parla mai d'això. Buen programa. Això ja us No es parla mai d'això. la vostra creativitat. La meva secció? En fi, sí, Oriol, què tens? Bueno, com ja sabeu, només puc ser opinòleg d'actualitat i cinema. En aquest aspecte soc poc polifacètic i bé, a l'haver-me tret d'entrada al món d'actualitat geopolítica en el debat inicial, com sempre, l'únic que em queda, per no cansar-me de mi mateix, és tirar de la vella confiable. L'actualitat del cinema del mes de març. I ja que estem, els premis anuals més importants del món des de fa quasi 100 anys. Aquest any era la 97a edició. 97 anys. En un any més de no sé quants consecutius, em quedo sol fins les 5 de la matinada mirant uns premis que històricament estan dissenyats per autopromocionar Hollywood i donar autobombo entre estrelles i productors, així com a diferents majors. Això durant els últims anys s'ha anat democratitzant, entre moltes cometes, i que a vegades s'ha anat premiant un cinema més independent, menys blanc i més internacional. Ho hem anat observant els últims anys en pel·lis que han guanyat el guardó principal, la millor pel·lícula, com la pel·lícula coreana Parasite, no sé si l'heu vist, No, molt bon. o aquest any una pel·li independent que ha costat només, entre moltíssimes cometes, 6 milions de dòlars, que és en hora. 6 milions de dòlars, per entendre'ns, aquí faries la pel·li amb més pressupost a Catalunya i Espanya de l'any, però per ells això són 4 bitlletets i és una pel·li independent. Vale? Els últims anys els Oscars han patit una davallada molt important tant pel nivell dels presentadors, que no fan bàsicament ni puta gràcia, com pel nivell d'audiència. Una baixada contínua des de l'any 2010 que mai arriben a superar. No ho va fer bé el Conan O'Brien? Ho va fer millor que altres anys, considero, però segueix sent... Bueno, ara aniré al presentador. Vale. Ja m'he perdut. Per tant, aquest any buscaven redimir-se d'edicions anteriors, on el més destacable era com una estrella bufetejava el presentador per una mala broma a la seva dona, o com un remake mit d'un drama francès que ja ningú recorda, o que no la recordeu? No sé de què estàs parlant. No, un remake que van fer d'una pel·li francesa que es deia Coda, que era de gent sorda-muda, que va guanyar l'Oscar a millor pel·li fa 3 anys i ja ningú se'n recorda, per tant. També no tinc ni idea de... Això, és que precisament ho dic per això. Hòstia, però ni idea,
Bueno, això era el més destacat, ¿vale? Llavors, què passa? Que si tens un presentador de merda i dones un premi a una pel·li que ja ningú recordarà en 3 anys, doncs bàsicament, bueno, és que ningú vagi. Des de que no li van donar a La La Land el millor Òscar? Bueno, li van donar, no? Però li van Li fer. van donar, però li van robar, literalment li van robar. Però és que és molt complicat canviar la dinàmica per diferents raons. La principal és que, encara que siguis molt cinèfil, podem veure un resum el dia següent, que ho fa la majoria de gent, a no ser que siguis imbècil com jo, no et quedes mirant 4 hores seguides de discursos infinits, egos i guardons més o menys previsibles. El màxim que pots esperar és que es produeixi alguna sorpresa o meme, com el del Will Smith fa 3 anys, que en 3 dies ja ningú ho recordarà, per enèsima vegada. Un altre és l'horari, que a no ser que siguis americà, et tocarà veure'ls a l'hora d'esmorzar com els australians i Oceania i el sud-est asiàtic, o no dormir com els 4 catalans friquis com jo. El volem veure en gloriós directe, perquè total, veure-ho el dia següent sense tragar-te spoilers a Twitter és molt complicat. L'any que ve ho deixo. Porto dient això 5 anys i cada any torno a caure És com el fumar. Sí, també hem de tenir el mateix. Gràcies per evidenciar que soc un fumador diari. Bueno, doncs sí. Seguim. Així et fem shaming i... El que sí que m'agradaria trobar per pròxims anys és trobar així un grup de gent per veure-ho i fer un xupito cada cop que es dona una polèmica, però no tinc amics i ho so. Així que, bé, després d'aquest resum, m'he enrotllat molt, passem a un breu resum dels guanyadors, ¿vale? El principal guanyador va ser Anora, com he dit abans, una pel·li de $6 milions. Això és bastant atípic que una pel·li d'atac amb tan poc pressupost guanyi el principal guanyador. 5 Oscars. The Brutalist, 3 Oscars. Dune Part 2, Wicked i la famosa Amelia Pérez, que vam parlar a l'últim programa, 2 Oscars. I què t'ha guanyat un Òscar? Ha guanyat 2 Oscars. Ja et vist. Al cine? Ah, no, ara ens ho comenti. I per últim, The Substance, Conclave, Flow, on esteu aquí. Sempre és aquí, perdó. Ariel Payne i No Other Land s'enduen cadascun un Òscar. Vale? A partir d'aquí hi ha diferents coses a comentar. Per començar, Sean Baker, la principal persona que es va endur el protagonisme aquella nit, perquè va guanyar 4 Oscars amb el seu nom propi. Va guanyar guionista, muntador, direcció i productor per la pel·li Anora. Això, perquè ens fem una idea, és normal que una pel·li, la principal que guanya l'Òscar a millor pel·li cada any, s'endugui uns quants guardons, però que els 4 principals premis se'ls endugui la mateixa persona, que el mateix que dirigeix, monti, produeixi i sigui el principal guionista, és una cosa bastant estranya. O quasi tot, bàsicament. No? Això jo crec, per el que vaig llegir, potser m'equivoco un tio un triple, després ho dieu als comentaris, és una cosa que des de Walt Disney que no hi havia una figura que s'emportés tants premis principals que no. Déu-n'hi-do. Per continuar, The Brutalist era la segona pel·li amb més premis. Es va donar una cosa que a mi em va fer molt de pal, vaig apagar una estona a la tele. L'Adrien Brody, que va guanyar un Òscar per El pianista fa 20 anys, va fer un discurs infinit, infumable, de 6 minuts, que li van posar la musiqueta aquesta per en plan, calla ja la puta boca, i seguia. En sèrio? I bé, no sé si la vau veure, The Brutalist. No, la veritat. Bon demano. No crec. Quan el món dura 4 hores és el que principal fa. No crec que la miris. 3 hores 40 en 20 minuts. 4 hores. Continuem amb Dune, que a mi em sembla una injustícia el que ha passat amb Dune, ja us ho vaig dir a l'anterior programa. Jo, si fos per mi, jo soc una persona molt subjectiva, amb una opinió molt subjectiva d'això, però li hagués donat tots els Oscars. Ja està. Ni més nominats ni res, Simplement que la gala vagi al Denis Villeneuve, Millor documental, millor pel·li animada. diferents, que se'ls endugui a casa seva, sense cap mena de problema. Que segurament és injust, mereixen altres pel·lícules més iguals. Després, el que segurament faran amb Dune, ja per acabar, és el que van fer... Bueno, potser no ho fan, és la meva opinió. És el que van fer amb El Senyor dels Anells en el seu moment, fa 20 anys. És que la majoria dels premis se'ls endurà la tercera part. És la que faran ara, la gravaran ara. A partir d'aquest estiu gravaran la Dune 3 i l'estrenaran el 2026. Llavors ja veurem si per fi, no només que guanyi un Òscar al Denis Villeneuve, sinó que el nomini, perquè és que aquest any no l'han ni nominat. Un dels meus directors. Per si no... Per si no ha quedat clar. Després, un altre tema polèmic va ser que, clar, Emilia Pérez tenia 13 nominacions, ¿vale? De les 13 nominacions només ha guanyat 2. I les 2 que ha guanyat, una de les 2 és millor cançó i l'altra és l'actriu secundària, les Luis Almeida. És l'actriu que ha fet pel·lis que ha recaudat més a la història del cine. Si sumes tot el que guanya les seves pel·lis. La cançó que ha guanyat l'Òscar... La cançó que va guanyar l'Òscar era la d'Emilia Pérez, però és tan dolenta que no estan atrevint a posar-la en directe, que sortissin les actrius a fer-ho en directe, i van posar la cançó de Wicked. La cançó de Wicked de... Ariana Grande. Sí, però la que canta principalment la
l'altra actriu que era... O sigui, han posat la competència. Van posar la competència i crec que no estava ni nominada, aquella cançó. Però com tenen una veu de veritat i és una cançó realment més bona que les d'Emilia Pérez, doncs és la que van cantar al principi de la gala. Increïble. La cançó que va guanyar és la de Man to Woman. No, va guanyar El Mal, que és una que canta la Zoe Saldana. I Wicked ja guanyar. Què va guanyar? Wicked va guanyar Ja, que la difícil. producció, perquè sí que és veritat que té molts sets estaven construïts, hi havia relativament pocs efectes visuals, hi havia molts, però hi havia molts sets construïts, i disseny de producció i una altra cosa que era... No sé. Que las nominaciones De Wicked, lo que ganó Wicked. Disseny de producció, no sé l'altre. Pues no sé, un altre premi, poc important. Vale. I una última cosa, bueno, no sé si veure The Substance en el seu moment, Sí. però es va generar un meme, a mi m'encanta The Substance, vale? Però es va generar un meme que va guanyar. Tothom es pensava que anava a guanyar la Demi Moore, havia Sí. vale? I al final va guanyar la Mikey Madison, que és la protagonista de Nora, bona pel·li, us la recomano. Però clar, jo crec que la Demi Moore estava s'ho pensava molt fortament que anava a guanyar. I es va generar el meme de que mentre estava parlant el discurs, la Mikey Madison, posaven escenes de The Substance, de quan la Demi Moore està veient la seva còpia jove superguafa Sí. en el programa de televisió. I això va fer. És una mica això, I l'últim que volia dir era que el millor docu ho va guanyar un documental que es diu No Other que parla del conflicte a Cisjordània abans de l'ocupació de Gaza, abans del genocidi. I que... És que ja només per veure certes reaccions de certes cares ja veus com els americans veuen el tema del conflicte d'Israel-Palestina, que Europa socialment està com tan, no? Unifica bastant, almenys ja les manifestacions i tal, però allà hi ha un sionisme que perpetua tot. Sí. I bé, van aplaudir, però Sí, la van aplaudir. També et dic, estan una miqueta obligats a aplaudir tot el que guanya un premi. Sí, però... Però veies les cares, els que van donar el premi de Samuel L. Jackson i Selena Gomez. Tu veus quan les cares del Samuel L. Jackson i la Selena Gomez i tenen unes ganes de que els hi tragui la terra per no haver d'escoltar més aquell discurs que té. I en relació ja l'últim, per parlar del presentador, 4... ja està, no, ja és l'últim. Lo del presentador, és el que feia més gràcia que altres anys, però no es va mencionar, així com altres anys utilitzaven els Oscars com a micròfon, no? per donar visibilitat a temes polítics que estan actuals d'aquell moment. Està molt de moda últimament. Hi ha molta merda del Trump i tot. No va haver-hi res d'això en aquests premis. Res de res, absolutament res. Ara que acabava de guanyar Trump 2 mesos abans, i no es va parlar gens de... Jo crec que els Oscars dels que he vist ni ha discursos, ni el presentador, ni res. Es va... Que no els hi tallen. Segurament és millor perquè, sincerament, jo crec que feia més mal que bé, perquè el que veia molta gent és una colla de milionaris queixant-se que s'estigui mal tot i això. Bueno, el discurs tant gran és realment Ricky Gervais al discurs de fa uns anys que deia vosaltres no teniu cap legitimitat per parlar dels problemes de la gent, viviu a la cresta, aquí a la cresta sou l'1%, per tant calleu la puta boca un rato. En part tenia raó. I sembla que, no crec que ho facin per el que va dir el Ricky Gervais, però que almenys estan una miqueta més cagadets, jo crec que ara amb Trump. 100%. I perdoneu que sempre m'enrotllo, però... No, molt interessant. Jo he de dir que em sap greu que... Què secció necessites? No. Ah, va. Que em sap greu que Red One, que era la pel·li de l'any, no guanyés cap Òscar. Quina? Red One. Sembla molt insultant. Crec que com a mínim l'Os Polar mereixia una nominació, com a mínim. Secundari de rock. Exacte. I m'alegro que el Mishu, la Flow, va guanyar la millor pel·li animada. És una pel·li molt bona, us recomano. Mishu? Flow. Es diu Flow. La pel·li es diu Flow, però és d'un Mishu. És d'Estònia. Ah, doncs és molt xula. Què és el Mishu? Un Mishu, un gat. De Lituània? Ah, Latvia. O sigui, de Latvia? Letònia. Letònia. De Letònia. Jo sempre los tres. I això està molt bé. I la de Nora no l'he vist, però la vull veure. Jo d'aquestes només he vist Wicked. Em va encantar, no? No he vist. Volia anar a veure Nora. Has vist molt poc, sí, Sí, no, és que no miro cine. Ara volia parlar-vos d'una polèmica que hi ha hagut aquesta setmana, perquè hi ha hagut polèmica, com sempre, qui guanya la pel·li a la mínim que es tracta d'un tema així mínimament d'esto, però ja m'he allargat molt, ho parlem un altre dia. I Gladiator? O sigui, ens deixes amb el d'allò i no ens... Jo us ho explico després. Gladiator, què vols que guanyis? És una bassa. No, Gladiator es parla que potser la nominarien a efectes visuals o vestuari, però no la van nominar. Quin bàsquet. Bueno, sí. Aquella pel·li és una puta merda. Ja està. Ho deixo així. Perfecte, doncs anem ja amb la meva secció. Avui per variar no
faré un monòleg insultant a un partit polític estranger, sinó que faré una mica un joc. Gràcies. Una de les coses que em fa més gràcia a Donald Trump són, evidentment, les seves frases, diguem-ne, Cèlebres. poc ortodoxes, per dir d'alguna manera, no? Llavors vull fer un joc en què, bàsicament, us diré una sèrie de coses que Donald Trump ha dit o fet i m'heu de dir si és verdadero o fals, o sigui, és un joc. Val. D'acord? Les diràs en català o en anglès? Les diré en català, traduïdes de l'anglès per un servidor, Amb els amics de confiança parla català. Home, amb els riols. evidentment. Llavors, començo ja amb el joc. En primer lloc, Veritat o mentida? si creieu que l'ha dit el Trump o no. Vale. I si en cas de que sapiguem que no i sapiguem qui l'ha dit, ho podem dir? Llavors, si dieu que no és el Trump, llavors us diré. Si creieu que és algú altre, llavors. Vale. Ja està. Llavors, en primer lloc, durant un discurs oficial, com allà amb tot el... va fer una cita d'un paràgraf de la Declaració d'Independència dels Estats Units, es va oblidar del que estava dient i llavors va improvisar i va dir una cosa que no era correcta. Va dir que, bueno, sí, allò. Però si no és la frase. Sí, va fer això. Però no us diràs la frase que va dir. No, vull esperar que em digueu primer, si creieu que ho va fer. Jo, sí. Ja, sí. Ho va fer Trump, això. Això és més Biden, no? Ai, bona aquesta. Jo diria Biden. Jo crec que no ho va fer el Trump, això. Creieu que ho va fer Biden? Jo crec que sí. Doncs pues molt bé, ho va fer Biden. Molt bé. Ho va fer Biden, va dir... És que no em sorprèn gens, la veritat. Va dir literalment, citant de la Declaració d'Independència, sostenint com evidents per si mateixes les següents veritats, que tots els homes i dones són creats iguals per la... ja sabeu, per allò. I va dir literalment això, literalment. Las cigüeñas. Sí, literalment. Traen Mm. al regazo de nuestras mates. Literalment. Següent. Donald Trump va proposar llançar bombes atòmiques contra uns huracans que arribaven a la costa dels Estats Units per veure si així podien aturar-se. Va proposar a una reunió, no en públic, sinó una reunió oficial. És que a mi em sona això molt de... No... Un moment. Vaig sentir una cosa similar de l'Elon Musk, que en una entrevista li van dir com podríem terraformar Mart? És a dir, comences a tirar bombes nuclears al pol nord i al pol sud de Mart i anem a viure tots allà. No va dir exactament així, però em va fer molta gràcia. Em dóna vibes de És que Musk. clar, De Musk. Doncs no, va ser Trump. Va ser Trump durant el seu primer mandat. Es va filtrar que una reunió oficial realment va preguntar per què no tirem bombes atòmiques a veure si així no ven els huracans. Sí, tal qual. Ni puta idea com va això, però... Després, ara sí que és una frase més literal, de dir, literalment, exportar és positiu, perquè vens el que produeixes. Uau, economia 101, això és molt de Rajoy, no? Sí, Sí que és Rajoy, tio. Carreta, això potser ho va dir Rajoy. Sí, jo crec que ho ha dit Rajoy. Ho va dir Rajoy, això. Sí, va dir Rajoy, efectivament. Pensava que seria més difícil, ho va dir Rajoy. És un bon de Rajoy! Sí, no m'ho acuerdo. Els politòlegs, Estem que... Els politòlegs estan una mica... No m'esperava aquesta... Tu l'altre dia amb els emoticonos, no és sorprèn. Sí. Següent frase. Si Hillary Clinton no va ser capaç de satisfer el seu propi marit, què li fa pensar que pot satisfer el poble americà? Això és Trump, 100%. 100%. Jo crec que sí. Ostres, tia, això Molt forta, aquesta frase. És molt heavy, aquesta frase. és política dura, però dura, Una de les coses que feia molt Trump en el seu dia era Twitter. Està molt a Twitter. Això abans de ser president, en un rifirrafe a Twitter, suposadament, bueno, ho he de dir si és veritat o no, va dir en una rèplica, com contestant algú, sí, sisplau, il·lumina'm més. Fes-ho enviant un e-mail a la següent direcció, smalldickenergy@getalife.com. Em sona molt de Twitter, això. No. Això va passar a Twitter, però no sé si era Donald Trump. Això li va... Això no és de l'Orquet? Jo Resposta final? fals, que no és el Trump. No, era de... No, espera! És dels millors tuits que s'han fet mai a la història de la humanitat. No. Greta Thunberg. Responent a l'Andy Tate, El Tate, sí. és el millor tuit que s'ha fet mai a la història de Twitter, o sigui, és increïble. És que Greta Thunberg, Quin context, això, la Greta Thunberg, a l'Andri? perquè va dir, no sé, perquè el va atacar l'Andy Tate.
Va ser l'Andrew Tate, que és un... va fer una saltacionàs l'altre dia en directe. Sí, és que literalment, o sigui, és un traficant de persones, Sí. sí, literalment. Perfecte. Donald Trump va dir sobre la seva filla que si ell no fos el seu pare, estaria disposat a fer dolenteries amb ella del bona que està. Qui ho ha dit? Com que ho ha dit? Sí, aviam, Ho ha dit. és un sexista fastigós. Igual. No, és que això Però la seva filla, Ho he- La seva té filla, Sí. Ho ha dit Em 100%. sona moltíssim. Ho ha dit, ho ha dit. Va dir, parlant amb algú altre sobre la seva filla, Ivanka, concretament. Sí, realment és una cosa, una bellesa aquesta. Si no estigués feliçment casat i, ja saps, fos el seu pare, va dir literalment això de la seva filla. És que no sé ni per què em sorprèn, vull dir, ja ho sabia, sí. És que és fastigós. Vull dir. It's incredible. Incredible body, it's great. Finalment, en un meeting, Donald Trump va fer un acudit sobre el tamany del penis d'un golfista professional. Com es deia el millor del món de golf? No ho sé. Però és que tot això és que li queda molt bé el Trump. O sigui, sí, dic que sí, que és capaç. Va fer, en un meeting va dir, buah, si aquest tio tenia una polla enorme. Va dir això, eh? Sí. Sí. Sí, sí. Jo amb aquest dubto més, però pot ser perfectament. També. Va dir en un meeting parlant sobre Arnold Palmer, que és un golfista, va dir que quan es dutxava amb els altres al vestuari tots sortien d'allà dient, Déu meu, que és increïble. Devia ser una cosa espectacular. Bueno, això passava. Va dir això. Ho deien els companys també. Va dir això en un meeting, el Trump va fer President. un acudit. No em sorprès. És que no m'ha sorprès, Àlex? Bon, joc divertit, però és que aquest senyor... La realitat és la ficció. Si digui el que digui, no... Però bueno, ho heu fet molt bé. Ho heu fet molt bé. I ja està, teníem això. No sé si teniu alguna cosa més a aportar. Recordeu-nos seguir, si us plau, a les xarxes socials, Instagram, a TikTok, vam eliminar-nos de Twitter. Twitter i estem a Blue Sky o no? Ho hauríem... Doncs clar, si no ens seguiu, nois, doncs, Ens hem de fer el Sky, ens hem de fer el Sky. No sé si pot poder procurar on començat ja 4 guerres més. Bueno, el ritme que anem... És possible. Ja, bueno, però això ens dona material. Ens dona material. Bé, mort gent, però escolta. Vull dir, la realitat del món, material pel podcast. Sí. Molt bé, doncs ens veiem a la propera, Oriol, Marcel. Plaer. Fins la propera. Gràcies, Matías. I visca Catalunya. Lliure.